You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Un dels trucs dels pancakes, xocolata de tauleta, xocolata amb llet i fondre-la. O xocolata amb llet o xocolata negra, depèn del que us agradi. A nosaltres ens agrada aquesta amb llet de Nestlé i la fonem al microones i la posem per sobre de cobertura i ja està. Hola, caricos! Avui som diumenge 5 d'abril. 5 d'abril. I ara farem una activitat molt xula, que és de pintar corcolles, petxines. Les he rentat perquè les teníem en els testos posades. I ara les pintarem amb pintures de dits. Vale, Roc? Sí, vols aquest, el blau? I com s'obre això? Costa una mica d'obrir, no? És antinens, no? Aquesta obertura. No, has d'enroscar, sí. I aquí tenim la Zuma. Aquí el sol. Hem ficat el llençol aquest de manualitats al terra. Si no pots obrir-ho, Per si de casa es taca el terra, encara que no passa res si es taca, no passa res. Jo vull aquesta, doncs. Aquesta és superxula. Mireu que xula que és aquesta. Ai. Ala, Roc! A veure... Que xula! No sé si es veu bé, perquè... Amb el sol, sí que es veu. Entre el sol i l'ombra. Mira, posa'm aquí el sol, poder. Es veu millor aquí. Sí. Ala, que xula, Roc! Que la faràs del Barça? No, és que la faci del Barça. S'està menjant tota la pintura, caricos. No és pas tòxic, això. No, si se'm va menjar molta l'altre dia. Ah, la meva també l'ha pintat ella, o sigui, té aquestes dues per tu, vale? Neta aquesta activitat, Sí. Neta. Aquesta la faré jo, va. Jo vull fer aquesta. Barroc, pinta més la petxineta, va, mira. Fem Ah, així. però l'altre pinzell, on està? És que no el trobo, Marta. Mira, la Zuma el tenia. Ah, Zuma! La Zuma també vol pintar. I aquí tenim les que hem pintat. La meva, aquesta l'he pintat jo també, aquesta també, la majoria les he pintat jo. Aquesta l'Òscar, aquesta també l'Òscar i aquesta és la que ha fet en Roc. Hola, caricú! Avui som dimecres, dia 8 d'abril, caricú. Què hi ha aquí? Hola. Hola, Òscar. Sí, avui som dimecres i demà l'Òscar té vacances i després, el divendres, Ja és festa. ja és festa, divendres sant. I comença la Setmana Santa, que farem uns plans superguais. Per Setmana Santa, sabeu on anem, caricús? Sabeu on anem aquesta Setmana Santa? On anem, Òscar? Aquí a casa. I aquí tenim en Roc. Avui m'he maquillat una mica, molt poc. A l'últim bloc de confinament que vam penjar, per què no m'heu dit la cara que feia? Sense maquillar, amb el pijama fatal. Vull dir, una mica de decència. Fiquem la jaqueta, que anem a fora. Anem a fora? A veure el molinet. On el poses? Poses aquí el cactus? Posa-la aquí, mira. Molt bé. Que gira. Gira. A veure el cuc. Hola, el cuc, que xulo. Ara l'altre. Ara aquest. Ara aquest, el vermell. Aquest? Ui, posa'l. I n'hi ha un altre? Sí? Aquest està una mica... Aquest està ja a les últimes, I aquí està a punt, aquest gerani. Està a punt de florir. Comencen a florir totes. Mireu aquest gerani, que xulo. I els meus preferits són aquests cactus.
Mireu, aquest s'ha fet super gran. Els clavells... Aquesta la vaig trasplantar. I aquesta és la mateixa, amb rosa. I està bastant xula. Que ara amb el sol no es veu, però... El roser que el vam podar i ja està començant a brotar. Aquesta que està super gran. Aquí vaig plantar l'altre dia enciam, aquí carrotes, aquí hi ha el julivert, aquí hi ha la maduixera i el romaní, que està supergran. I aquest cactus, que en diuen la planta dels diners, i diuen que tothom n'hauria de tenir una. S'ha fet bastant xula en aquest racó. I aquest es diu cactus de Nadal. I també floreix, però ara no està florit, però està molt xulo també. I aquí a la taula tinc aquest cactus. Mireu aquest cactus que baixa. I ara comença a tenir flor. És supergran, es fa superllarg. I el vaig trasplantar una mica aquí també. Aquí tenim aquest petit, la cinta, que la vaig podar una mica. Aquesta que és com aquelles que us he ensenyat ara. Aquest que són aquests tipus de flors que duren tant, que fa molt d'anys que la tenim. Aquesta i aquesta vermella i una cinta darrere. Mireu en Roc com es renta les manetes a l'aigua. Prou d'aigua ja en tens. Molt bé. Anem a eixugar les mans? Anem a eixugar les mans, va. Anem a eixugar les manetes. Molt bé. Molt bé. He posat en Roc al llit, encara que no m'agrada que dormi abans de dinar. Ja tenim el dinar fet d'ahir, així que ara li posaré el dinar i el posaré a dinar. L'he deixat un moment al llit només, però no perquè s'adormi, només perquè em doni temps a treure una rentadora que he de treure i preparar el dinar, que ja el tinc preparat, ja el tinc fet, l'he de preparar, l'he d'emplatar i ja està, i escalfar, i li donaré el dinar, així després es pot adormir bé. Són gairebé les 12, si s'adorm ara, doncs després ja no fa la migdiada i ja va tot malament. Així que ara trec la roba i ja li emplato el dinar. Ja tinc la roba aquí d'estendre separada i he ficat l'altra roba a la secadora. Ahir vam fer caldo caricús i em va sobrar una miqueta i el vaig guardar per avui per en Roc amb una mica de pollastre que també va sobrar i amb la verdura. Una moto! Que ve una altra avioneta! Que ve una altra avioneta, Roc! Molt bé! Ara, com que en Roc ha acabat de dinar, està jugant una mica per pair una mica i després ja de seguida el poso a dormir. I jo, caricús, ara estic aquí a la cuina una altra vegada perquè ara estic fent el dinar per l'Òscar i per mi, que avui mengem salmó, però jo he pensat de fer-lo una mica diferent. Així que normalment el fem a la planxa, avui el farem al forn i el vull fer a la taronja. Així que una mica d'invenció meva i alguna cosa que he vist, algun truquillo per internet, a veure com em surt. He ratllat aquí 2 pells de taronja. Encara que no les he ratllat del tot, però bé, ja em sembla que ja en tinc prou. Per 2 persones ja en tinc prou. I una altra taronja l'he tallada a rodanxes. I ara el que he de fer és exprémer les 2 taronges que en teoria li he tret tota la pell. Un cop tenim el suc, a continuació hem de tallar una ceba a trossets molt petits. Jo l'he posat aquí dintre la trituradora. En aquest bol hi he afegit tots els ingredients. La ratlladura de la taronja. Hi he afegit el suc de les 2 taronges que he exprimit. I hi he afegit la ceba tallada. I ara un polsim de sal. Caricús, mireu, així és com ha quedat. No sé si serà bo o no, però fa molt bona pinta. Mireu, caricús, ho hem tret del forn. Hola, caricús. Bueno, Caricús. no és pas gaire tard perquè encara no són les 10. Però
Per Però mi com si... Estem morts ja avui. Sí, jo sí. Ha sigut un dia bastant completet. Encara que no sortim de casa, que no parem. No m'ho sortir per anar a comprar, que també cansa. Sí, Tota la és parafernàlia sortir de posar-te la mascareta i tot. Ja. Doncs despedim el vídeo aquí, caricos. En Roc està dormint, l'acabem de posar a dormir. De fet, encara no s'ha dormit, jo crec, però... Tenim controlat. Ara ja no hi és. Sembla que sí. Ara el tenim aquí controlat, però ara deu estar als peus S'ha mogut cap del llit, Sí, perquè mira, aquí es veu no el veig. una mica aquí. Ah, una mica sí. No m'agrada gens aquesta perspectiva, però l'Òscar estava cansat, no volia aguantar més la càmera perquè deia que si no ho matava aquí i jo no vull matar-ho aquí. Vull dir-vos que si us ha agradat aquest vídeo, a part de donar like, a part d'això, a part de donar like, volia dir que... S'enrotlla. No, Llavors el braç et fa... aquest vídeo, com us he dit, és una rutina de quarantena. Volia dir que doneu a like si us ha agradat i si no us ha agradat no podem fer res més. Vull dir, és el que podem fer, no podem fer res més, no podem sortir de casa, per tant, si no us ha agradat ha de donar like igualment, perquè només podem fer això. Esperem que us hagi agradat molt aquest vídeo, si us ha agradat doneu a like, si no us ha agradat també heu de donar a like, subscriviu-vos al canal, sobretot, subscriviu-vos al canal de la família Caricú. Adeu, Caricús! Força i ànims a tots! Adiós, Caricús!